catalans, interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. 82 anys després que el president Macià pronunciés aquestes paraules, s'ha restituït la inscripció original que indica que va ser l'antena de Ràdio Barcelona la que va donar a conèixer la notícia al món. Catalunya l'any 1931 esdevenia una república. Durant el franquisme, la inscripció va ser borrada i substituïda. El mateix va passar amb desenes de monuments que lloaven la identitat de Catalunya. Però aquesta restitució, impulsada per la Comissió per la Dignitat i l'Ajuntament, va més enllà de recuperar un símbol. És un acte que també mira cap al futur. Perquè els monuments estan fets de fer de cara al futur. Expressen desitjos i fets històrics importants pel país. Aquest, si el van esborrar, no és perquè sí, sinó és perquè d'alguna manera reivindica el dret de Catalunya doncs, a ser un poble i a governar-se. Una de les coses que estem convençuts és que el camí que hem iniciat només arribarem a coronar el cim, si som capaços que tot el poble de Catalunya sigui humil, sigui digne i sigui valent. A la ciutat hi ha 4 inscripcions més pendents de ser restituïdes per evitar que la història de Catalunya caigui en l'oblit.